a tots i a totes. En aquesta càpsula parlarem sobre l'accessibilitat digital i us preguntareu què és això de l'accessibilitat? Com podem fer més accessibles els nostres dispositius? Queda't si vols donar resposta a aquestes preguntes. Què és l'accessibilitat digital? Doncs bé, l'accessibilitat digital o web es refereix a la capacitat d'accés a qualsevol entorn digital i als seus continguts per a tothom, independentment de les seves característiques i circumstàncies. És a dir, facilita l'accés a les tecnologies i a internet. Què podem fer per activar l'accessibilitat dels nostres dispositius? Ara ens centrarem en alguns aspectes que ajudaran a fer més accessible el nostre telèfon mòbil. És possible que en determinats moments de la vida necessitem ampliar, per exemple, la mida dels textos que llegim al telèfon mòbil. O potser volem fer ús de l'assistent de veu per buscar informació o navegar per internet. Anem a veure dues opcions o eines de configuració que ens permeten fer-ho. Primer, la d'ampliació. Hi ha moltíssims usuaris que no utilitzen el mòbil a gust perquè la lletra és petita i no la veuen bé, com per exemple podrien ser les persones grans. Us aconsellem augmentar la mida de la lletra o font. Fer-ho és molt fàcil. Només cal anar a les opcions de configuració del mòbil i buscar els paràmetres d'accessibilitat. Segon, l'assistent de veu. Segur que heu sentit anomenar a Siri o algú dir «Ok, Google». Doncs bé, aquestes són les paraules clau per activar l'assistent de veu. I què ens permet fer? Ens permet accedir a tota mena d'informació d'internet o dur a terme qualsevol tasca, com per exemple enviar un missatge de text o fer una trucada. Aquestes són dues opcions, però depenent del teu mòbil és possible que en trobis moltes més. Ara et toca a tu explorar-ho. El que hem explicat en aquesta càpsula és sol una petita mostra sobre com les tecnologies digitals poden eliminar les barreres d'accés a la informació i al coneixement. Tot depèn de l'ús que nosaltres els hi donem.